vam fer el llit per haver-nos posat aquí al voltant del llit. D'entrada, donar les gràcies a la gent que heu vingut, que molts també precisament per fer costat anualment a l'escola perquè puguem mostrar a partir de les maneres de fer. I crec que és de les coses que m'agradaria ressaltar i dels somnis que tenen, perquè m'agradaria també destacar des de l'exposició d'avui les nostres professions, oblidant-nos moltes vegades del context. En aquest cas, el context hi és. Podeu començar, un dels dos, o en Josep o en Mateu, o l'àrea de cultura, exacte, us ho feu. Molt bé. El Gargallo, gran presentació especial. Tots vosaltres només dir-vos, bé, em sembla que el Silvestre ja ho ha dit tot sobre l'exposició, per tant jo no diré gran cosa, no sigui que espatlli el bé que ell ho ha... Que és veritat que moltes vegades hem parlat d'aquesta relació, aquesta complicitat, aquesta identificació de l'un amb l'altre, és evident, això ho hem parlat moltes vegades, i probablement aquesta exposició és un resultat el fet que es digui fet a Badalona, fet per a Badalona, i a mi em sembla que això és el que m'agradaria destacar. I si alguna d'aquestes obres que vosaltres exposem avui aquí són fruit o producte de l'Ajuntament de Badalona, jo diria que de tota la ciutat de Badalona. Per tant, a tots els que ho feu possible, doncs moltes gràcies. Que tapo.